La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40. Com cada any, des d'Esplais de la Garrotxa organitzem a les escales de Sant Esteve una cantada de Nadales amb més de 200 nens i nenes dels diferents grups d'esplai de l'entitat. Enguany, és la 24a edició i es va fer aquest dissabte 21 de desembre a les 7 del vespre amb molta participació del públic, cantant cançons nadalenques d'abans i d'ara i com sempre en finalitzar la cantada la pastisseria Cacau de Lluís Riera va oferir una xocolatada per a tothom. Thank you.
monitor, que transporti pirates i un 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 monitor.